poble que deia el president. He mirat de cenyir-me el que més o menys el títol semblava que volia i el que en Quico Vilanova em va dir que volia, i faré un comentari sobre les aportacions memorialístiques a partir dels anys 70-75, és a dir, cenyir-me a l'època aquesta, què aporten aquests llibres nous. La dècada dels 70 és el gran moment d'eclosió del memorialisme en aquest país, i sobretot com canvien interpretacions precedents, és a dir, en què varia la situació del record i de la memòria escrita, en aquest cas, perquè parlem de discursos. Miraré també d'explicar algunes recuperacions i algun oblit que em sembla significatiu, tot això si tinc temps, que ja veig que no. Bé, la primera cosa potser que hem de dir respecte a quan parlem de memorialisme en relació a la història, clar, jo vinc del camp de la literatura, però és bo de recordar que contra el que habitualment es diu, la literatura memorialística catalana és força extensa, i la lligada a temes històrics també. Sorprèn de vegades veure determinades afirmacions sobre la manca d'allò que en diuen literatura del jo, l'escassa importància de literatura del jo, quan tens un primer text canònic que comença jo, Ramon Muntaner, que és una explicació històrica precisament. Però hi ha, evidentment, no em referiré aquí a tot el memorialisme que prové de la Guerra del 14, que és interessantíssim, del Gaziel, Xamà, Pla, etc., sinó que em cenyiré a la memòria de la guerra, de la república i de l'exili a partir de la transició. Perquè, clar, aquí hi ha memòries de molt diferent interès i molt diferent carès, perquè hi ha les memòries dels polítics, com és natural, tot i que alguns polítics, a més, escriuen francament bé, com és Pissunyer, per exemple, o Rovira i Virgili, però en gran part també de persones que no han fet estrictament política o que la seva participació ha estat més tangencial o fins i tot que no han tingut cap mena de vinculació amb els poders polítics i que escriuen les seves memòries. Clar, l'any 75 és l'any, per exemple, de sortida dels memòries del Pissunyer sobre la república i la guerra, però hi ha moltes altres coses a partir d'aquestes dates o immediatament anteriors. Es dona la circumstància de persones que tampoc no són estrictament escriptors, que escriuen molt bé i que ens han deixat peces fonamentals dins el gènere del memorialisme. Advocats, metges, les memòries del Trueta, per exemple, són molt importants. Advocats, l'advocat Maurici Serrahima, les memòries de la guerra i de l'exili, em sembla que són imprescindibles. De persones relacionades amb les arts, com Alexandre Cirici, escriu Les hores clares, per exemple, al 77, que dona notícia molt clarament dels episodis francesos, o els artistes plàstics, després en parlarem i suscitarà, m'imagino que serà l'objecte dels 3 volums de l'artista plàstic Carles Fonsaner, de periodistes de matriu ben variada, les memòries del Xamà del 74, del Josep Maria Poblet del 76, i de molts escriptors que escriuen memòries o que escriuen novel·les de clara intenció testimonial, que molt sovint, pel tema que ens interessen, poden ser associades a les memòries. I la suspensió de la credulitat, diríem, que podem fer en el cas d'una novel·la, no és exactament massa diferent de la que podem fer en molts casos respecte a les memòries, que són també un gènere literari. Per exemple, l'ambient de l'exili a la Dominicana, potser no hi ha millor registre que, a banda dels estudis de Díaz Escolies, dels estudis d'història, que els ambients plasmats per l'escriptor Vicenç Riera Llorca o les memòries d'Anna Murià, que tenen totes elles components testimonials dins una concepció literària més global. Evidentment no penso fer un llistat de la producció perquè no tindria massa sentit, però sí que vull donar 2 o 3 elements de reflexió. Ja que no es pot donar tot, sí que donaré 2 o 3 elements. Per exemple, un primer nucli de reflexió
que pot posar l'èmfasi en els moments de les condicions de l'escriptura dels llibres, prenent com a pretext les memòries de la retirada, perquè aquí fins i tot podem fer una comparativa que pot resultar útil per veure termes, per exemple, entre escriure des de la immediatesa dels fets o escriure a una certa distància. Un segon nucli que posaria l'accent potser en la memòria europea, bàsicament la memòria de París i les memòries de París i de Londres i les memòries dels camps que tenen diverses versions i perspectives. I un tercer nucli potser dedicat a la producció memorialística, sobretot dels escriptors, que se centra bàsicament a Mèxic, Xile i Argentina. Pel que fa al primer nucli, tenim un bon exemple d'una qüestió fonamental per a l'escriptura de memòries, que és la distància entre els dietaris o els llibres de memòries escrits en la immediatesa o molt acostadament als fets i les memòries escrites ja per persones grans, a la vellesa, amb la distància que s'estableix entre els fets i els moments de l'escriptura. I dic això perquè tenim un cas claríssim que durant els anys 70 varia la memòria completament de la idea que es tenia prèviament. Per exemple, durant molts anys, abans dels anys 70, es comptava amb un clàssic de la literatura memorialística de la retirada republicana i del pas de frontera i els primers dies, que és el clàssic de l'historiador Rovira i Virgili, Els darrers dies de la Catalunya republicana, que la major part de vosaltres haureu llegit. Clar, els testimonis del drama pràcticament són morts, però sempre m'han dit tots ells que era un llibre bastant extraordinàriament fidel a la materialitat dels fets respecte a l'organització governamental, cosa que a més podem comprovar per les memòries del Pissunyer, de les reunions, de les visites, etc. És un llibre molt minuciós de com va ser la retirada en el sector polític i intel·lectual. Però una altra qüestió és la intencionalitat personal i política, aquesta construcció d'un jo que no és un jo familiar, o ho és escassament, és sobretot el jo polític i el jo historiador. El jo historiador que historia uns fets històrics i que dona les lliçons nacionals que corresponen i que fins i tot fa comparatives amb les dates, etc., amb una certa propensió didàctica, en el millor sentit del terme. Un exemple que tots recordareu d'aquest llibre, quan parla que si les tropes del general Franco entraran el 26 de gener a Barcelona, que és el mateix dia de l'aniversari de la victòria catalana de Montjuïc, amb un capítol que es diu Angor Pàtria, per exemple. Clar, ja sabem que prové d'un dietari que se subtitula Memòries sobre l'èxode català i per això són unes memòries amb estructura de dietari, amb seccions a cada capítol. El text primitiu és del març del 39, per tant és molt acostat als fets, després fa una reelaboració, el llima una mica durant mig anys i el publica el 1940. Clar, és un primer producte que tothom té al cap, amb tots els avantatges de les reunions minucioses de diputats aquí i allà, diverses minúcies, diversos potents, que després perdrien importància, és el que té escriure amb la immediatesa dels fets, i totes les limitacions. Entre d'altres, que no surt res dels camps de refugiats, perquè no els coneixia, i que la seva actitud envers els francesos és completament diferent de les memòries publicades a partir dels 70. Malgrat, ell parla que malgrat els inconvenients de les recipises i els permisos de circulació, etc., ell parla d'un ambient de cordialitat i de comprensió i ell es fa càrrec que França ha hagut d'assumir molts refugiats en poc temps. Clar, si comparem aquesta visió, que és la que teníem prèvia a l'escriptura durant la transició, amb la resta del memorialisme, no dic tant del dietarisme no revisat, sinó del memorialisme, sobre la mateixa qüestió, l'enfocament és diferent. La major part dels que han escrit sobre aquests fets ho fan després
amb coneixement de què ha passat en els camps, i què ha passat en els camps no és només que uns senyors han estat en molt males condicions amb cartrons d'ous com a refugi, sinó que se sap tot el pas, tot aquest itinerari tantes vegades traçat de les companyies de treballadors dels camps a les companyies de treballadors i de les companyies de treballadors als camps alemanys. Clar, això varia absolutament la perspectiva del que escriu, òbviament. Per tant, el coneixement d'això, el coneixement de l'ocupació alemanya, de la guerra, de la resistència, de la victòria aliada, de la imatge que i això és importantíssim, que a la postguerra s'ha confegit el francès resistent. Aquell que escriu en els anys 70 té una perspectiva d'una imatge molt construïda, que s'ha construït des de tots els fronts possibles, inclòs l'humorístic. Els que sou més grans recordareu les pel·lícules de Luis de Funes o la sèrie televisiva Aló, Aló, o sigui, semblava que cada francès fos un resistent en un moment donat fins que van aparèixer el paper. Bé, però també hi ha la imatge del col·laboracionisme, la qüestió dels camps de treballadors, la qüestió jueva, no tan exclusivament imputable als alemanys com es va vendre en un determinat d'això, que naturalment els de literatura ho sabem exactament perquè sabem tota la recepció de l'Afer Dreyfus perquè hem llegit el Proust, però que no tothom pot tenir la consciència de l'antisemitisme profund d'unes capes de la societat francesa que expliquen determinades qüestions aparegudes també amb les denúncies sobre les companyies de treballadors. Clar, per exemple, Edmond Vallès, en un dietari de guerra, bé, vull fer un incís, ja ho he dit que us diria a l'hora dinat de fer, li he demanat permís aquí el que fer per fer-ho, per fer una elegia a l'antiga edició 62. No som conscients, potser, del que s'ha perdut amb aquests mecanismes comercials que fan que determinades editorials hagin caigut en mans del Planeta, etc. Perquè Edició 62 va fer una feina, direu, amb això abans de la transició, són els anys 60, sí bé, però van publicar. Tingueu només en compte la quantitat de col·leccions, des de la literatura, des de la història, des de tots els punts de vista, que va editar i de la manera que ho va editar. L'altre dia pescava per aquí una columneta amb la mort de Josep Maria Castellet que explicava que qui com ell es negaria avui a publicar un llibre com Love Story per excessivament comercial, i és un llibret que va donar una pel·lícula, etc, i que en el seu moment va ser absolutament famós, doncs sí, en Castellet es va negar a publicar coses excessivament comercials perquè la seva editorial tenia una altra funció, entre d'altres algunes col·leccionetes que avui s'han perdut molt de vista. Per exemple, aquesta col·leccioneta petita que va treure des dels dietaris de guerra de l'Edmond Vallès fins a una coseta sobre camps de concentració que ha estat recuperada ara fa poc, però que durant molt de temps ha estat semiperduda. Bé, Edmond Vallès, per exemple, publica el seu dietari el 1980. Clar, l'operació ja és completament diferent de la de Rovira i Virgili, perquè és un dietari que enfoca les coses de forma completament, és a dir, transcriu el dietari i fa una operació que és molt poc freqüent en el gènere dietarístic, però que quan es dona té molta importància, aquí tenim un model català, no és una cosa que es doni amb massa freqüència, que és que l'autor, conscient de la distància que separa els fets d'un dietari, que com a dietari estan escrits d'una manera i no es toquen, per comptes de fer el que fan alguns que no són fidels a les lleis del gènere, que és retocar-ho a fets passats, pensant després les variacions que ha tingut, fa una altra cosa que és fer el comentari del dietari des dels anys 80. Això dona una perspectiva boníssima, perquè, per exemple, hi ha coses que haguessin resultat en els anys 50, potser excessivament una mica fora de lloc, i que, en canvi, en els anys 80 s'atreveix a dir-les, per exemple. Parla, per exemple, d'un episodi amb uns xòfers que aleshores volen assassinar en algú, on trobaràs un cotxe particular molt senzill. Un de nosaltres s'estira al mig de la carretera, això passa a França, el primer cotxe que passi s'aturarà,
Llavors, quan el tio baixi, li fotem un tir del cap i llestos. Ho vaig trobar fort, però no tant com ho trobaria ara. I ho diu sincerament, ho vaig trobar fort, però no tant com ho trobaria ara. Li vaig dir que allò no era Espanya i que si matava algú la policia francesa s'ho prendria a la valenta i tard o d'hora aquella broma podia acabar a la guillotina. I vaig afegir que més valia que lliguessin el tipus i se l'entortessin, els turismes llavors solien ser grans, fins a ser prop de Marsella on podien deixar-lo a la cuneta. Així, encara que el trobin de seguida, vosaltres haureu arribat a Marsella. Em va donar la raó, segurament per fer-me callar. Llavors li vaig demanar perquè m'ho explicava tot allò. Perquè voldria que vinguessis amb nosaltres, i jo quina falta us faig, tu saps parlar francès i nosaltres no, i convé que algú de nosaltres el parli. Ara se'm representa que no hi vaig anar perquè ni ells ni el pla no m'agradaven gens, però no ho diu així el dietari. Senzillament em va semblar millor continuar esperant els meus parents. En tot cas, és el que li vaig dir. El capitost, que era l'únic que parlava, va dir que se'n feia càrrec i van dinar plegats tan contents. Després he pensat que si hagués acceptat, no sols hauríeu vist com mataven a Sant Fede qualsevol automobilista en Ribetall de Bon Samarità, sinó que als afores de Marsella és possible que m'haguessin clavat un tret al clatell al capdavall, podia resultar un testimoni perillós. Clar, aquest joc entre el que ha passat, el que el dietari diu i el que diu després en els anys 80 que diu el dietari és clau per entendre els discursos memorialístics. En poesia passarà una mica el mateix. Un poeta encantador, editor de 62 i preconitzador del realisme històric com Francesc Vallverdú va trobar fatal que Gabriel Ferrater a In Memoriam acusés a l'Oliva de l'assassinat del senyor Subietes, com recordareu en el poema de Gabriel Ferrater, perquè implicava que a la banda dels rojos passaven unes coses que figura que èticament no havien de passar. Clar, en els anys, tot el memorialisme i les consideracions que apareixen a partir dels anys 70 tenen això, que de fet complementa alguns estudis que en el moment són imprescindibles i que no m'hi estendré perquè no són de memòries, però són estudis que col·laboren molt a tota aquesta proliferació, com per exemple en el 76 la literatura a l'exili d'Albert Manent o les proses d'exili de Josep Carner. L'una surt el 76, l'altra el 86, però preconitzada pel mateix Albert Manent. Clar, aquests anys 70 són claus. L'exiliada del Bladell de Sombril apareix al 76. De lluny i de prop, del Ferran de Pol, al 77. Les memòries del Bangarel, les primeres havien aparegut al 71 a Alfaguara, però apareix als Vençuts. Apareix les memòries d'un exili del Bangarel al 82, ja havien aparegut les hores clares del Silici al 77, les memòries del Closes al 76, les del Pernau, diari de la caiguda republicana, ja apareixeran més tard al 89, però havia aparegut algunes coses ja al 81 del Xuriguera del Poblet. Clar, això vol dir que aquella primera visió pròpia més d'un historiador romàntic com és el Rovira i Virgili ha quedat, diguem-ne, a més polifonia. Hi ha dietaris, hi ha memòries, hi ha aquests dietaris comentats que a mi em semblen genèricament des del punt de vista de la literatura del joc molt interessants que donen perspectives diferents. Clar, això pel que fa, diguem-ne, als darrers dies, als passos de frontera. El memorialisme sobre Europa hi ha polítics, hi ha escriptors, hi ha artistes, tant a París com a Londres. El memorialisme sobre el París de l'ocupació és gairebé un gènere de la narrativa occidental, no només pel que fa als ocupats, sinó als ocupants. El diari de París de 41-44 d'Ernst Jünger és una peça de primer ordre dins el gènere dietarístic europeu, de forma i manera que fins i tot Edicions 62, com deia, el tradueix al català en la col·lecció Les millors obres de la literatura universal i la funció que les traduccions de determinades coses poden tenir en l'escriptura de la cultura de recepció és, com se sap, enorme. Entre nosaltres havia causat força sensació perquè és molt primerenc el llibre de Sebastià Gasch, París 1940, que va sortir al 56. Clar, però va poder aparèixer perquè
Gasch és un crític de cinema i espectacles, per això una de les sales del teatre de Montjuïc es diu Sala Sebastià Gasch, i no és un personatge polític, i parla aparentment de qüestions poc molestoses. Parla de cinema, de dansa, de teatre, de circ, durant l'ocupació, de les arts plàstiques, i fa fins i tot una sociologia de les persones. En un dels capítols que es diu Russos a Montparnasse, no només havia de resultar innòcua pel censor, com havien de resultar innòcues els capítols sobre espectacles, sinó més aviat que tirava gairebé a favor del censor. Les cues que descriu dels pobres russos blancs expulsats de la URSS i miserables compartint cua amb els exiliats republicans, que si són allà seran pel seu mal cap, pot pensar el censor, pot fer que aquest llibre es publiqui. I altrament, els retrats d'exiliats es donen amb un nom, evidentment que no és el nom real, perquè això està passant al 56, i el Ferran Madriguera d'aquest llibre, per exemple, és Ferran Canyameres, perquè és gent o que encara són fora i no podrien tornar, o que si han tornat podrien tenir problemes. Clar, hi ha un capítol que es diu Cada terra fa sa guerra, que explica l'entrada dels alemanys a París. I serà aquest capítol el que serà contestat per en Carles Fontserè en les memòries que ara comentaré. Clar, el Gasch té l'avantatge que no pretén fer d'historiador. Hi ha un problema per la gent que no és historiador, que és pretendre fer d'historiador, és un problema gros. De vegades, que és un problema que té el Fontserè, que vol fer d'historiador. I ell posa la transcripció d'unes disposicions. Clar, la narració d'aquests fets, per tant, i la narració de les narracions aparegudes a París a través d'unes entrevistes de Rafael Tasis són completament posades en qüestió per un altre memorialista relacionat amb les arts plàstiques, l'il·lustrador, cartellista i escenògraf Carles Fontserè, que ha deixat un corpus de memorialisme brillantíssim, no exempt de polèmica, especialment pel que fa al volum segon, que és aquest. El primer volum era les memòries d'un cartellista català, que apareix al 95, després va aparèixer un exiliat de tercera al 92, i després París, Mèxic, New York, al 2004. Clar, aquest és el segon de la trilogia, i és polèmic, precisament, al meu entendre, perquè no té en compte els riscos del gènere. Molts memorialistes, i això ho tenim molt comentat amb el Quico, molts memorialistes són absolutament ingenus respecte a les condicions del gènere en el qual actuen. Ell es dedica a corregir Gasch, a corregir Rafael Tasis, intenta corregir tothom, portat per una espècie d'amor-odi a França. A veure, Fontserè tenia uns arxius amb uns calaixets, amb tot, jo que els he vist personalment, que tenia, jo que sé, buscaves 6 de juny i sortia desembarcament, o sigui, i sortien els espectacles, sortia absolutament tot. Com Teresa Pàmies, per altra banda, per fer el contrapès, que es mira l'avantguàrdia i pretén explicar la vida cultural de Barcelona amb l'avantguàrdia del Negrín, i l'explica, i clar, doncs per ella existeix el que diu l'avantguàrdia del Negrín. I és prou ingenu com per dir, he anat a l'hemeroteca i em pensava que era una cosa camp, perquè m'han dit, ai, vostè vol revistes antigues, que devia estar plena d'historiadors mirant arxius. És tan ingènua, diguem-ne, com en Fontserè en aquest sentit, com d'altres memorialistes europeus i americans que tenen una dosi d'innocència enorme, senyalada pels teòrics del memorialisme, començant per Gusdorf, que és fer aquella visió de com que jo ho vaig veure i a mi em va passar i jo hi era, doncs deu ser que va ser així. Les memòries d'en Fontserè són extraordinàries com a memòries, i fins i tot expressen molt allò que ell mateix en les primeres memòries del cartellista català diu: als capítols següents, de caràcter autobiogràfic, relato les meves vivències personals, procurant, diu, no afermorir-me ni enganyar-me a mi mateix. Ell és el protagonista guapo de la pel·lícula, si és guapo, és doner, és fantàstic, és lliga, en fi,
però procurant no afavorir-me, inscrites dins els esdeveniments històrics en els quals he participat. Sense fer gala d'erudit, he intentat restar fidel als fets que pertanyen al terreny de la realitat de la petita història, sense la qual no existiria la gran. No de la versemblança novel·lada que sovint deforma el referent històric que la sustenta. Novel·les d'esdeveniments que per ells mateixos sobrepassen l'interès de la faula és trair la noblesa de l'autenticitat. Una altra cosa és la novel·la històrica. A més, he procurat abstenir-me de comentaris que puguin justificar-me davant el lector, això és increïble. Això no vol dir, però, que el meu relat no sigui apassionat, això sí. Passió i objectivitat no s'exclouen. Malament l'historiador que no vol ser més que historiador, ha dit Josep Calmet, ni que de tant en tant no hi fiqui cullerada per portar l'aigua al seu molí, etc. Per alguna cosa vaig prendre partit, participant en la revolució i en la guerra. Ara, el jo també hi era. L'ús arbitrari de les fonts i de les mateixes fonts i sobretot la manca de consciència del gènere una mica el perd. Fontserè diu, per exemple, que en una entrevista que al contrari de Primo Levi està molt content d'haver vist els períodes de la guerra i de l'exili perquè diu, me han formado el caràcter i mi modo de juzgar les coses, i té una pretensió d'historiador des d'un punt de vista marginal, que no són de la història oficial, i vol vestir una obra memorialística al servei de l'historiografia, avisa fins i tot dels perills de l'historiografia. Jo això ho he viscut en primera persona perquè un dia el vaig portar aquí fa molts anys, en el Fontserè, i mentre anàvem pel tren pretenia que explicaria l'entrada dels alemanys a França. Jo vaig dir, Carles, per favor, explica allò de quan eres al camp de concentració i et vas trobar un mort al costat i com van sortir. Explica aquest anecdotari. Llavors, quan ja em vaig veure perdura, dic, pensa que allò estarà ple d'historiadors, que hi haurà, vaig dir jo com a màxima de jo, que no hi és, hi haurà en Borja de Riquer allà a la primera fila i tu hi estaràs explicant l'entrada dels alemanys a París segons la teva versió. Dic, explica la resta. Clar, des d'una perspectiva que vol ser individualista i contra tot poder no sistematitzat, clar, deixen unes afirmacions que sabem perfectament i ell mateix ha de saber que no és així. Per exemple, la coneguda qüestió de que la Generalitat no va fer res pels exiliats, etc. I un dia em diu, no és que una senyoreta em va comprar unes pintures. Clar, preguntat per nosaltres mateixos si la senyoreta es deia Maria Antònia Freixas i contestats que sí, li vam haver d'informar que la senyoreta Maria Antònia Freixas era la secretària del senyor Esbert de la Fundació Ramon Llull de París i que li havia comprat aquelles pintures amb ell en el col·le per ajudar-lo i que havia estat prou delicada com per no dir-li que era de la Generalitat. Coses com aquestes, o el paper, per exemple, de Pau Casals, etc. Però, en canvi, és una narració molt interessant com a narració, amb consciència narrativa i amb una gran troballa, que és la creació del narrador, que és un personatge que és ell mateix, com diu la gent, amb el seu mateix nom, etc., que és un ésser espavilat i barrut, que se'n riu del mort i de qui el vella, i és un personatge de la picaresca. És un personatge de novel·la picaresca que ens construeix com això, com a personatge de novel·la picaresca, que aconsegueix salvar la vida quan altres moren, que aconsegueix evadir-se del camp quan alguns es queden, que té ambicions secundàries, fins i tot el títol és trampós. No és un exiliat de tercera, el títol és trampós perquè és com vaig entrar no sent res i vaig sortir amb el Mario Moreno Cantinflas portant una revista a Mèxic. Per tant, Fontserè presenta un personatge que és un triomfador que aprofita l'adversitat històrica per complir un somni i ho fa de manera individual, no es refia d'escapar del camp si no és sol, per exemple, es presenta molt com al contrari dels altres, quan tothom marxa de París, ell es queda i fa aquest famós Vive la Liberté, que mal llegit ha donat a malentesos considerables, i es contraposa als altres testimonis catalans, a Tasis i a Gas, que són una contrafigura, són gent que realment es va preocupar molt i llavors, per exemple, en les memòries apareix aquella cosa, els alemanys no ens han fet res, tothom sap que els alemanys els primers dies tenien ordre estricte de no sé què, que al cap de 2 dies ja tothom portava l'estrella, però els primers dies, i diu, com si els alemanys, el Gas que em diu, no ens han fet res, com si els alemanys, dic de memòria perquè m'he oblidat el llibre, haguessin entrat a París per detenir Sebastià Gas, crític d'art. Clar, el llibre
de Fontserè és una prova de com existeixen tantes realitats novel·lades, diguem-ne, com veus autoritzades per contar-les, però és molt bon el seu moment perquè també remou una sèrie de coses, així com alguns textos sobre la retirada o sobre els darrers dies de la Catalunya republicana publicats als 70 fan aquesta polifonia de veus que era necessària després de, diguem-ne, de les poques veus que es tenien abans. En el cas de Fontserè també dona lloc a una polèmica que dura fins aquest estiu. Aquest estiu el núvol anava ple, tothom ens preguntava el Quico i a mi si volíem intervenir en la polèmica, tothom, no sé, o sigui... I dona versions, diguem-ne, diferents de l'entrada de París. Com passa també a Londres, per exemple, amb els dos Pissunyers. Les dues versions de Londres, les memòries de Carles Pissunyer o l'exili manllevat de la Núria Pissunyer, donen dos tipus de Londres. També és curiós dir que vaig ser testimoni de com van néixer les memòries de la Núria Pissunyer, que va ser a la Pedrera, presentant el llibre del Carles Fontserè, la Núria a la primera fila, dient això no és el meu exili, jo no sé què, jo escriuré, allà va començar a fer les memòries, tu hi eres, em sembla que te'n recordes, això no, Carles, no, això no, jo escriuré, i va començar a fer les memòries que les va publicar uns anys després. Clar, les memòries dels Pissunyers són diferents, perquè, a veure, el Carles Pissunyer, què hem de dir, articula molt bé el material, la vida a Londres, just abans de la Segona Guerra, durant la guerra, combina la vida de la ciutat, dels barris, de les botigues, dels magatzems, combina la vida política, els escrits sobre el Consell de Londres, entre d'altres coses, dona retrats personals d'en Trueta, d'en Batista i Roca, del grup d'en Negrín, dona la vida social amb polítics, pintors, científics que viuen a Londres. Ara bé, amb diferència, en Fontserè no té la ingenuïtat de Fontserè, escriptor de memòries. No pretén descriure un heroi supervivent, sinó ell mateix com a observador, que és un observador particular. No s'està de dir que és un observador privat i particular, però que té alguna importància potser en constitució d'institucions polítiques com el Consell. I el contrast amb la filla és significatiu. El terme manllevar refereix a l'acció prestada, a l'exili no propi, a l'exili assimilat com a propi, que és la vivència de l'expatriació des de la col·lateralitat com a conseqüència d'actes no propis, i una qüestió que algun dia que tingui temps i em jubili faré, que és les memòries dels fills, que són molt interessants, tant les d'en Riba com, o sigui, totes aquestes memòries i alguns dietaris que existeixen i que existeixen en cases privades portats durant la guerra o en els anys de l'exili per persones que van sortir molt joves o que eren molt joves aleshores. Clar, i l'altre gran tema és el d'Europa, és el dels camps. Clar, sobre els camps francesos, què sabíem abans dels 70s, de les memòries dels 70s, clar, les notícies es tenien a partir, sobretot, de la literatura, vull dir, el públic en general, no em refereixo als especialistes ni als historiadors d'aquests temes, el públic en general té, encara que ara ens sembli, sobretot a la gent jove, que sempre se n'ha parlat d'això, la qüestió dels camps triga bastant a fer-se de la mateixa manera que la qüestió dels camps franquistes s'expandeix públicament fa relativament poc temps, vull dir, a nivell una mica fora dels especialistes. Clar, sobre els camps francesos les notícies es tenien a partir de la literatura, però clar, Xabola, que és el llibre de l'Agustí Bartra, no surt d'aquí, surt de Mèxic, clar, això són problemes, que clar que hi havia algun passe de coses clandestines de literatura, però en general, a la gent del carrer, doncs Xabola no els hi arriba. Clar, aquí aquest llibre va tenir un impacte posterior, que va ser el Crist, la versió en el Crist de 200.000 braços, publicada el 58 a Mèxic i el 68 en català. Però l'edició que més definitiva, la que més divulgació va tenir, va ser la de Proa, que és del 74 ja. I això sí que s'afegeix així a la que per molts anys va ser la primera notícia dels camps del Rosselló,
que és el primer i llarg capítol d'unes 100 pàgines del llibre miscel·lani de lluny i de prop de Lluís Ferran de Pol, que durant molt de temps va ser la notícia que... O sigui, quan donàvem les bibliografies de curs sobre la postguerra dèiem l'exiliada, el de lluny i de prop, o sigui, durant molt de temps hi va haver el Rovira i Virgili primer per la retirada, el dels camps eren el Lluís Ferran de Pol, etc. Clar, fixeu-vos que la publica el 73, però la publica en la col·lecció Viatges de la Biblioteca Selecta. És a dir, que no és una col·lecció, tampoc existeix una col·lecció de viatges, com si anar a l'exili fos... Clar, sí que ja ho sabem, que també és un viatge, però és a la col·lecció Viatges de la Biblioteca Selecta. Clar, Ferran de Pol havia fet conèixer unes primeres memòries en castellà, perquè eren pel diari El Nacional de Mèxic, però clar, això aquí no havia arribat. Aquestes memòries en castellà de Mèxic són la base de la reescriptura que es fa posteriorment en el de lluny i de prop, però han estat publicades, l'original aquest del Nacional, han estat publicades després posteriorment, per les publicacions de la Vegueria de Montserrat, el 2003, encara ens entra en la franja aquesta. Però això vol dir que hi ha una certa, comença a haver-hi uns certs nuclis. Clar, perquè paral·lelament a la col·lecció Antologia Catalana, una altra col·lecció absolutament meritòria, d'aquestes que això sí que també són estructures d'estat, que aquest matí parlàvem en aquests termes, o sigui, a la col·lecció Antologia Catalana, de fet edició en 62, era una estructura d'estat, avui ja em queda molt d'això. Es publicava al febrer del 72 un volum amb les cartes de Pere Vives i Clavé des del camp d'Agde, conservades per Agustí Bartra, que havia compartit el camp d'Argelers amb Vives, i dos companys més, que eren els que apareixien com a protagonistes del Crist de 200.000 braços. Clar, aleshores es començava a nuar una xarxa de persones que eren persones de debò que havien mort a Mauthausen, com és el cas de Pere Vives, i per tant lligava els camps alemanys amb els camps francesos i per tant tot aquest itinerari del camp a les companyies de treballadors i de les companyies de treballadors, aquí està explicat d'una manera que fa faradat. Ai, segurament sortiré del camp perquè ha muntat unes companyies de treballadors, que vist des de la perspectiva d'avui, aquesta correspondència és impressionant, perquè és el que passa quan escrius, quan saps com va acabar la història. Potser podré sortir d'aquí, etc. I clar, va sortir amb les responsabilitats que després enumeraré parlant de la Montse Roig. Per tant, aquí veiem algunes persones que són personatges de novel·la, però que són novel·la molt testimonial. Això, a veure, això en la memòria va deixant cosa. Ja sé que per vosaltres potser direu, home, però és que una novel·la no és... A veure, estic parlant d'un caldo de cultiu que en la memòria col·lectiva va deixant pòsit, o sigui que hi ha alguns llibres, hi ha alguns llibres de memòries, hi ha una correspondència, resulta que aquest personatge és aquest i que aquest personatge, aquesta persona real, civil, assassinada a Mauthausen el 1941, era a més un personatge del llibre del Crist de 200.000 braços d'Agustí Bartra i un personatge central, el personatge Francesc del llibre de Joaquim Amat Piniella, K.L. Reich, és el personatge que mor d'una injecció de benzina al cor. Aquest cas, el de Piniella, és molt significatiu pels avatars que tots coneixeu amb la seva novel·la testimonial, perquè ell quan va sortir va ser alliberat pels americans el 45 ja, i el 46 redacta això a Andorra, però clar, no pot aparèixer fins als anys 60 per diverses raons i censura doble. No sé qui parlava aquest matí, em penso que era la Paola, quan deia això, hi ha coses que apareixen, per exemple, a veure, tant podia no haver passat censura en català com en castellà, però el cas és que només es pot publicar primer en castellà i després en català i, a més, una versió diferent de la del 46. Ara bé, l'autèntic fenomen sobre els camps, crec jo, o sigui, el fenomen social i cívic fonamental en els primers anys postfranquistes va ser el llibre de Montserrat Roig, Els catalans als camps nazis, publicat el 1977 amb una nota introductòria d'Arthur London. El volum, que va exhaurir diverses edicions i que per mi personalment, i soc de literatura, és el millor llibre de l'autora, és un llibre periodístic excel·lent, va obrir una autèntica caixa dels trons, al meu entendre, modestíssim per diverses raons.
Primer pel format, aquest format mix de crònica, reportatge, entrevista i interpretació. És a dir, és una molt bona periodista que sap, a més, tenia una qualitat com d'empatia amb els entrevistats, que a vegades resultava, pels que la van veure a la televisió, no torno, sobre el tema, les que van veure les entrevistes a la televisió, sempre li podíem criticar a vegades que tenia aquella cosa que li preguntava el pare Abat de Montserrat: i tu creus en Déu? Que deies, perdó, sisplau, no ho preguntis això i d'aquesta manera, però tenia aquesta com empatia al preguntar les coses. I jo crec que res del que s'ha fet després, inclòs tot, d'indubtable utilitat, ha tingut el do de l'oportunitat, la combinació entre descripció, la gràcia de l'entrevista personal i l'articulació del material en conjunt que van tenir els catalans als camps nazis. En segon lloc, crec jo, per l'apèndix. Clar, els llargs llistats de l'apèndix del llibre de la Roig, que posen noms i cognoms a una quantitat ingent de persones, que són moltes més de les que m'imaginava abans de la sistematització. És a dir, saps, més o menys la gent, clar, els historiadors, els especialistes, tothom sabia que hi havia hagut aquesta història, etc., però no tenies sistematitzades 7.189 republicans repartits aquí a això. Afegia, a més, les dades inèdites aportades per Mariano Constante. Mariano Constante havia publicat el seu llibre, el 71 en francès i el 74 en espanyol, però afegia a la Roig un indubtable plus documental amb aquests apèndixs, que a més s'estenia a molts més camps que Mauthausen, perquè, clar, el llibre de Macpiniella havia fet conèixer Mauthausen i els camps, diguem-ne, els camps al voltant, però no tots. I a més, i sobretot, un ventall de veus en directe importantíssimes. En tercer lloc, jo crec que és important també el llibre de la Roig per la claríssima, per bé que aparentment velada, acusació sobre les responsabilitats polítiques del règim franquista sobre la deportació i la mort de 6.000 persones. O sigui, el llibre de la Roig era posar-li el Salerno Sunyer en un llibre i dir, mira aquestes llistes i què n'ha sido. I això jo crec que va tenir impacte per aquestes tres coses, entre d'altres. L'Estela que va deixar amb un accent a més sobre les dones, per exemple, els escrits posteriors de Neus Català, per exemple, de la resistència a la deportació, o bé aquest llibret en aquesta col·lecció que us deia abans, de la Mercè Núñez Targa, El carretó dels gossos, una catalana a Ravensbrück, que és del 80, i que posava molt obre aquí una dimensió poc coneguda, que és els camps de les dones. Avui dia, clar, ho sabem tot, hi ha hagut molts reportatges, etc., però penseu en el 1980. Un llibre com aquest, doncs l'impacte que aleshores podia tenir. Com que vaig molt de pressa, perquè si no el Quico em dirà coses, doncs passo al camp americà. Clar, contràriament als artistes plàstics, pel que fa a la innocència sobre les característiques del gènere, hi ha uns llibres de memòries americanes que donen molt bé els tipus de realitat, la mexicana, la xilena, l'argentina, n'hi ha d'altres, ara aquí em salto Colòmbia, em salto moltes coses, però que donen formes de relació amb la Guerra Civil i amb la Catalunya republicana, que són la combinació entre memòries i novel·les dels escriptors. I torno a justificar per què estic posant-ho tot en un sac, entre d'altres coses perquè el memorialisme sovint té una construcció de personatge molt evident que l'acosta a un tipus no diré de ficció, però de narrativa construïda sobre un personatge central que és ell mateix com a personatge, i la novel·la que molt sovint, sent en alguns casos altíssimament literària, com és el cas per exemple del món de Joan Ferrer de Jordana, és alhora enormement testimonial i no només sobre l'exili sinó sobre la república i sobre la guerra. Aquí hi ha alguns llibres, alguns estudis importants, al 94 per exemple apareixen els exiliats catalans a Mèxic del Riera de Llorca, però ja havien aparegut altres treballs, o de l'exili a Mèxic del Bladell de Sombila.
Tenim una figura molt important per Mèxic, que és la figura del Tísner, de la Bélier Gené. Periodista durant la guerra i també dibuixant, ja sabeu que va ser redactor del B Negre, va escriure l'Opinió, la Rambla, la Publicitat, i va portar en Pere Calders l'esquella de la Torratxa durant la guerra, va ser voluntari de l'exèrcit republicà i va escriure sobre la seva experiència al front al 556 Brigada Mixta. Clar, aquesta és una publicació que apareix a Mèxic molt d'hora i que d'alguna manera aquí se'n té notícia, o sigui, se'n parla i passa d'alguna manera, etc. Abans de les obres completes, el 556 Brigada Mixta passarà com el primer llibre de crònica de guerra en volum, etc. Després, ell escriu moltes novel·les, els 4 volums del Viure i Veure, del 89 al 95, que aquest volum és una crònica personal molt acolorida, molt apassionada, d'un narrador nat, en el sentit d'explicar històries i anècdotes, amb una exuberància desbordant. Clar, tot això anava precedit d'un llibre que va ser de capçalera, que és La diàspora republicana, que és un llibre impulsat per Josep Benet i per Albert Manel, és a dir, que aquí conflueixen persones d'orientacions polítiques diferents en una mateixa finalitat. I la intencionalitat del Tísner és molt clara i ell l'explica. Diu, la veritat gencera en el fons no és tant de color de rosa perquè exclou o emmascara els motius més importants, l'autocomplaença i el fet de vendre una bella imatge tan retocada com calgui de tu mateix com aquell que falsifica acuradament el passaport que et fan ensenyar a la duana de la posteritat. No puc pas assegurar que hagi reeixit a defugir amb dues darreres temptacions, però en canvi puc donar fermança que ho he eludit fins on he pogut quan m'he donat que hi queia o que hi anava a caure. Hi ha hagut tota hora la voluntat conscient d'esquivar aquests perills. He titulat Viure i Veure, la repleta remembrances, perquè crec que amb 2 verbs no solament han presidit i guiat la meva vida, sinó que li han fet de motor. Les volia titular tanmateix he viscut, però Pablo Neruda em va passar al davant amb un encapçalament no literal en la redacció, però gairebé idèntic en l'essència. Rancuniós com soc, mai no li ho he perdonat. I diu, soc optimista fora de tota mesura i això sí, m'agradaria que la meva exultació fos encomanadissa, no alliçonadora, he dit encomanadissa. És un excel·lent narrador, jo les memòries del Tísner les recomano molt, i les recomano molt com a lectura. Té molt una certa consciència de les regles del gènere i podríem parlar d'algú que escriu com parla si tenim en compte que aquesta generació parlava molt bé i que és un narrador nat, amb coses superposades entre els seus volums de narrativa testimonial, els Viure i Veure i les seves novel·les, molt sovint, i la seva conversa, molt sovint les anècdotes apareixen com superposades. Es podria fer, si això fos una classe de literatura, es poden fer les comparatives de les diferents maneres, fins i tot de la manera com ell parlava, que escrivia molt com parlava i explicava aquest tipus d'anècdotes que molt sovint feia servir, doncs jo què sé, tota la coneixença d'en García Márquez, tota una sèrie de coses o coses sobre el front. O, per exemple, una cosa que li he sentit dir, ho he escrit milions de vegades i que ho deia sempre, és que no us podeu imaginar, els que no ho heu viscut, quina pudor horrorosa fa un front de guerra. Cap pel·lícula del món pot donar la idea del soroll i de l'olor d'un front de guerra. I això, com ho havia dit moltes vegades, després ho trobes en la narrativa testimonial, en les novel·les, en no sé què, trobes la mateixa frase, o sigui que tenia com unes idees fixes que anava com col·locant. Crec que no és una exageració qualificar la relació de Bélier Gené amb Mèxic, perquè hi va viure molts anys i hi va tenir una relació molt bona, no es va voler quedar amb la pell externa de les coses i vaig acabar en un salt unes lectures que tenia
del Tísner que donen una mica raó d'aquest amor a la terra de Mèxic i l'intent d'explicar aquí que Mèxic és alguna cosa més que una ronda de charros, etc. I diu que li feia tanta ràbia això com quan aquí la gent es pensa que els catalans són una barreja, diu, entre almogàver i torero. Diu, alguna idea que tenim dels mexicans, diu, sembla com quan els fa tanta ràbia com a nosaltres, quan ens diuen més o menys això. Clar, aquí s'hauria de comptar amb dues peces més. Clar, una peça és una de les coses memorialístiques més estranyes que hi ha hagut, però que com a gènere en una classe de literatura dona per moltíssim, que és una biografia que de fet és una biografia d'algú, que de fet és una autobiografia pròpia, que de fet és una agiografia d'algun altre, com és la vida d'Agustí Bartra, ja veig que ja veies per on anava, de l'Anna Murià, però que dona molt també un tipus de relacions mexicanes i un tipus de relacions entre els exiliats. Però també passa a finals dels 60 una recepció controvertida, que és una novel·la en aquest cas, que és que Pere Calders guanya el Premi Sant Jordi amb l'Ombra de l'Atzavara. I l'Ombra de l'Atzavara és una visió molt nua, és moltes coses. Hi ha una lectura molt bona d'en Jordi Castellano sobre l'Ombra de l'Atzavara. És una novel·la que s'ha d'entendre molt bé perquè és molt Calders, és a dir, està muntada sobre estereotips, i l'estereotip que dona de la vida a Mèxic i dels propis exiliats com a exiliats a Mèxic és com tot el Calders demolidor, el Calders que s'ha volgut vendre com un escriptor tan màgic i tan no sé què, és demolidor, o sigui, no deixa mai a ningú amb el cap posat, perquè és una reflexió sobre la condició humana absolutament demolidora, i l'Ombra de l'Atzavara era el contra-Tísner, d'alguna manera, per alguna gent, o sigui, era una visió no gens idíl·lica, molt controvertida, etc. Com que haig d'anar acabant, haig de dir, per exemple, que les memòries d'en Xavier Benguerel donen una idea bastant esbiaixada i fragmentària dels exiliats a Xile, però donen molt bons retrats de Neruda, d'Allende, per exemple, de Margarida Xirgu, i d'alguns episodis bestials. El Benguerel va estar a punt de ser expulsat del país l'any 41 perquè a la Fèria del Libro de Santiago va fer un discurs lleugerament antifranquista i l'ambaixada espanyola va estar a punt de retornar-lo, que llavors van intervenir el club xilè, sí, van intervenir una sèrie de persones i finalment no el van extradir. O, per exemple, la novel·la de Jordana, El món de Joan Ferrer, que és una novel·la que és molt literària perquè és molt judicial de construcció, però té també un caràcter testimonial i autobiogràfic i parla molt del temps de la República, de la guerra, de la retirada i del món de Xile i d'Argentina, que són els dos mons que ell va conèixer. I per ja definitivament acabar, perquè si no em faran fora, només us volia dir, encara que no posi masses exemples, que per ús d'historiadors no oblidéssiu mai la importància de vegades de la correspondència, perquè a la correspondència es troben moltes coses, i a més moltes coses, diguem-ne, de caràcter no modificat, perquè de vegades són cartes que si són cartes enviades doncs no són modificades, les ha rebut el receptor, i els epistolaris ens poden donar alguns episodis de la República, de la guerra, de l'exili, que de vegades no apareixen. La correspondència de Carles Riba, interessantíssima en aquest país per molts motius, literaris també, però també de tipus d'història de l'exili, la correspondència de Rodoreda amb Murià o en Sales, la correspondència d'Oriol Sant Pissunyer o en Carner, la correspondència de Joan Sales amb
amb Rodoreda, etc. I és a vegades a partir d'aquesta correspondència, i amb això acabo, i per tant no llegiré, si no m'ho demana algú, per atendre això que has dit dels oblits, allò que considero, per exemple, que són oblits. Hi ha moltes coses que a les memòries no hi apareixen i que en canvi apareixen a la correspondència privada i que per tant pots pensar per què no apareixen a les memòries i que és molt fàcil de lucubrar, etc. Però un dels exemples més clars és, per exemple, la qüestió del mandat, o sigui, de les opinions sobre el president Companys i sobre la fortuna o disfortuna de la seva actuació presidencial. I això a les memòries, clar, després del final de Companys, doncs, diguem-ne, hi ha una qüestió ja també de mitificació del personatge i molt poques persones s'atreveixen més enllà de les coses personals a deixar escrit i llargament en unes memòries algunes de les qüestions controvertides sobre el govern de Companys durant la guerra. Un dels que ho fa és Armand Obiols en una carta a Rafael Tasis on ofereix una imatge de Companys absolutament crítica, com després oferirà també de Tarradellas. L'Armand Obiols, Joan Prat, Armand Obiols és el pseudònim, és de les persones més lúcides que ha tingut aquest país, és d'aquests luxes que no ens podíem perdre, però ens el van perdre i havien desenterrat. Doncs l'Armand Obiols és d'una anàlisi absolutament sense ni un punt de sentimentalisme i arriba a analitzar la figura de Companys com després de la de Tarradellas d'una manera disseccionada absolutament. I en part això va ser publicat als Quaderns Polítics i Socials de Perpinyà, però només un tros d'aquesta carta autoritzada per Obiols i que la va publicar Tasis. Això formaria part, per exemple, d'algunes qüestions que són oblits, que realment a les memòries hi ha qüestions sobre el mal govern republicà que ja apareixen, sobretot en les memòries dels polítics, però hi ha qüestions que apareixen menys per diferents causes. I ara sí que acabo perquè segurament voldreu fer preguntes.